Avui parlem dels terrassencs de l'any que aquest dissabte rebran el guardó. Enguany es tracta del sociòleg Salvador Cardús, de Josep Maria Jarque, defensor de l'escola inclusiva, l'artista Joan Ramon Martínez i el doctor Josep Salvador. Avui us parlem de l'espectacular monestir de Sant Cugat. En aquest cas, parlem del seu claustre, una joia benedictina del segle IX. L'esgrima és segurament un dels esports més antics. A Terrassa hi trobem el Club Esgrima, que va néixer ara fa 10 anys. Els seus responsables busquen tenir més practicants. I avui marxem fins a Torelló, on s'ha tornat a convertir una vegada més en capital mundial del cinema de muntanya. Durant 10 dies, el municipi usonenc ha acollit la 32a edició del Festival de Cinema de Muntanya de Torelló. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant dels terrassencs de l'any que aquest dissabte rebran el guardó. Enguany es tracta del sociòleg Salvador Cardús, de Josep Maria Jarque, defensor de l'escola inclusiva, i l'artista Joan Ramon Martínez i el doctor Josep Salvador. El passat 7 de novembre, el Centre Cultural El Social va donar a conèixer els quatre terrassencs de l'any 2014. Són el sociòleg i periodista Salvador Cardús, Josep Maria Jarque, defensor de l'escola inclusiva, l'artista Joan Ramon Martínez i el doctor Josep Salvador. Els quatre han estat escollits entre les 6 candidatures rebudes per part de les 600 entitats i institucions de la ciutat i els finalistes d'anys anteriors. Els 15 membres del jurat han necessitat 165 votacions per escollir les 4 persones designades en l'edició número 45 dels guardons. A Salvador Cardús el reconeixement de Terrassenc de l'any li ha arribat pocs mesos després del capgròs de l'any, dues distincions emblemàtiques de la ciutat que accepta amb il·lusió. Posen en evidència o reconeixen el que ha sigut una actitud de sempre, de vinculació amb la ciutat, d'exercir aquesta mena de localisme, d'aquest patriotisme local, diríem, de fer de terrassenc a tot arreu on vas. Li és difícil triar d'entre totes les experiències viscudes, sociòleg, periodista, escriptor, conferenciant. Assegura que la clau està en gaudir en el moment de cadascuna d'elles. Jo que tinc un caràcter més aviat moderat, en canvi, penso que he mirat d'aprofitar molt les oportunitats, les aventures. Ara que espera disposar de més temps, Cardús vol afrontar nous reptes acadèmics i intel·lectuals pendents. El pedagog Josep Maria Jarque, el guardó de Terrassenc de l'any, li arriba després de la Creu de Sant Jordi de la Generalitat i la Medalla de la Ciutat. Tots ells en reconeixement per la defensa de l'escola inclusiva i la integració de les persones amb discapacitat. Se sent satisfet de la feina feta. Va apostar per escolaritzar persones que en aquells moments ni tan sols es pensava que poguessin ser educades i ha aconseguit portar el model arreu de Catalunya. Si l'any 62 érem tres persones, tres professionals, la Pilar Batalla, en Josep Maria Casanovas i jo mateix, doncs ara a Terrassa no són tres, ni en centenars. El següent pas per Jarque és que aquests centres s'obrin a l'escola ordinària i no hi hagi cap mena de separació entre alumnes en una escola totalment inclusiva. Això vol dir que és un bé pels nanos amb discapacitats, però també és un bé per tots els altres. Malgrat la situació actual, Jarque es mostra optimista. Creu que no és qüestió de recursos, sinó de voluntat. El cas de Joan Ramon Martínez és el d'una persona que ha tocat moltes de les vessants de l'art. Teatre, pintura, escultura, pessebrisme... Precisament això l'ha posat en contacte amb moltes entitats i associacions i l'ha donat a conèixer arreu de la ciutat. De tot el que ha fet, destaca la seva dedicació durant 18 anys a l'agrupació de pessebristes de Terrassa, però diu que si ha de triar d'entre tot el que ha fet, ell se sent escultor. Jo crec que jo sóc un servidor de l'art. Jo serveixo a l'art i, per tant, doncs puc estar amb l'escultura o, si em necessiten, en un altre lloc, doncs si la meva ajuda és bo per ells, també és bon per mi. En Joan Ramon Martínez afirma que ha gaudit de tot el que ha fet i que el secret per fer-ho no és un altre que treure'n el màxim profit en el moment. Gaudir les coses s'han de gaudir en el moment. No es pot gaudir de coses passades, viure de coses passades o gaudir del que serà, perquè la prova està. A mi no se'm passava mai pel cap que pogués ser un dia el terrassenc de l'any, però ni se'm passava, i ha arribat. Només té paraules d'agraïment per a totes aquelles persones que han confiat en ell al llarg de la seva trajectòria artística. I a Josep Salvador la distinció li arriba als 65 anys, quan s'acaba de jubilar de la sanitat pública després de treballar 50 anys a la Mútua. És coordinador del Servei Mèdic del Club Natació Terrassa i també el metge de la selecció espanyola d'hoquei patins, una responsabilitat que de moment diu que continuarà exercint.
La veritat és que quan coneixes els jugadors i l'equip, saps quan les coses, quan una lesió pinta malament o no. Només veure la cara o l'actitud del jugador ja ho saps. Ara tota aquesta vida dedicada a la medicina de l'esport li mereixen ser guardonat com a terrassenc de l'any. Doncs francament una sorpresa molt agradable. Jo no havia pensat mai en aquesta opció ni aquesta possibilitat i va ser doncs una sorpresa molt positiva. Ha estat un any de sorpreses. I és que coincidint amb la seva jubilació, aquest any ha estat premiat a la nit de l'esportista per la seva dedicació al món de l'esport. Avui us endinsem en l'espectacular monestir de Sant Cugat, no tant en la seva església sinó en el seu claustre. Aquesta joia benedictina del segle IX conserva restes paleocristianes, la base romànica i el pis superior renaixentista. Gaudiu d'aquest viatge. El claustre del monestir de Sant Cugat del Vallès és, juntament amb la seva església, la joia principal d'aquesta abadia benedictina mil·lenària. Des de la seva fundació al segle IX, claustre i temple són indestriables i han viscut un llarg procés constructiu. Dins les muralles del monestir hi conviuen amb harmonia les diferents corrents de l'art medieval català. El claustre, amb les seves restes paleocristianes, la base romànica i el pis superior renaixentista, és un exponent de l'evolució del monestir i la llavor d'on va sorgir la vida de la futura ciutat. Històricament és el que dona lloc a al naixement de la pròpia vila de Sant Cugat, és a dir, la vila de Sant Cugat neix a redós del monestir i durant pràcticament 1000 anys depèn del monestir la vila de Sant Cugat. Per tant, la relació entre la vila i el monestir és històricament molt intensa i és, com deia, indestriable. Allò que identifica Sant Cugat és el seu monestir. I és un monestir que és viscut actualment amb molta intensitat per la ciutat. El monestir va ser construït sobre una antiga fortalesa romana, el Castrum d'Octavià. Al jardí del claustre s'hi conserva la planta de la basílica paleocristiana del segle V, on s'hi venerava el màrtir Cugat. És una basílica paleocristiana que ens està donant una informació molt valuosa, la basílica i totes les restes arqueològiques associades, que ara no es poden veure, sobre aquest poblament antic d'època paleocristiana. No? El poblament, a més, que és dels orígens de Sant Cugat, no? del municipi. De planta quadrangular i uns 900 metres quadrats d'extensió, la base romànica del claustre va ser construïda entre el segle XII i XIII. Era l'espai on es desenvolupava la vida contemplativa, espiritual i quotidiana dels monjos. Al seu voltant s'aixecaven els edificis on resaven, es reunien, dormien i menjaven. Aquesta estructura que deriva de les cases ja d'època romana del Mediterrani, que faciliten l'entrada de llum des de l'interior i queden tancades a l'exterior. Llavors hi ha aquestes quatre galeries a l'entorn que donen accés als edificis o als espais monàstics d'ús del monestir. No? Més important per una banda l'església i després al seu voltant la sala capitular, el dormitori dels monjos, la cuina, el menjador, etc. La planta baixa del claustre consta de quatre galeries de 30 metres de longitud, cada una amb 15 arcs de mig punt, sustentats per 18 parelles de columnes i 4 pilars. Cada columna està decorada amb un capitell únic, que converteixen el claustre en un dels grans exponents del romànic català. És un dels claustres, o un dels capitells, amb una escultura més rica i variada. I a més, la doble singularitat que aquest claustre té la signatura, no?, de l'Arnau Cadell, que és el mestre escultor que va dirigir l'obra al claustre. La signatura i l'autorretrat d'Arnau Cadell fan que l'autor sigui el primer artista català conegut pel seu nom i cognom. Els capitells corintis de Cadell a Sant Cugat combinen l'ornamentació vegetal i animal amb escenes profanes i imatges bíbliques. Com a claustre romànic és dels més bonics, dels més espectaculars, dels més elegants, dels millors claustres romànics de Catalunya, certament. Però alhora també és un claustre renaixentista. La galeria renaixentista superior és d'una bellesa, d'una finesa arquitectònica, d'una elegància arquitectònica molt gran també. Per tant, és un claustre romànic i també renaixentista.
A les galeries superiors, on els monjos van passar a dormir en cel·les individuals, també s'hi observen arcs de mig punt, sustentats en aquest cas per columnes més esbeltes i capitells d'estil toscà d'influència italiana. La construcció d'aquesta planta superior al segle XVI va formar part de l'última gran campanya duta a terme al conjunt monàstic. Al llarg de l'època medieval, Sant Cugat havia esdevingut un dels majors dominis eclesiàstics dels comtats catalans, fins que després d'un mil·lenni d'ordre feudal, el 1835, la desamortització va expulsar la comunitat de monjos del monestir. Durant el segle XIX i XX, el claustre va acollir en diferents etapes l'escola municipal, la seu de l'Ajuntament i la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat Autònoma. El 2003, el claustre passa a formar part del Museu de Sant Cugat, que el converteix en un espai obert a la ciutadania i a les entitats culturals. Potser sigui un dels esports més antics. Si parlem d'esgrima, molts saben quin esport es tracta. I a Terrassa hi trobem el Club d'Esgrima, que va néixer ara fa 10 anys. Els seus responsables busquen tenir més practicants. El Club d'Esgrima de Terrassa va néixer fa gairebé 10 anys com una activitat extraescolar a l'Escola Pia, després de constituir-se pròpiament com a club i de portar importants tornejos a la ciutat, els seus responsables busquen la consolidació, amb les dificultats que té el ser un esport minoritari. Per a ells, per als tiradors que cada setmana s'entrenen, el millor reclam per fer créixer l'esgrima és el propi atractiu d'un esport que no és prou conegut. A Espanya és minoritari, és cert, però no a la resta dels països europeus, a França, Itàlia, Alemanya, Hongria, Romania. L'esgrima és una de les extraescolars habituals dels col·les de primària. És a dir, moltíssima gent utilitza aquest esport, el fem servir. Aleshores, aquí sí que és cert que és minoritari, no sé, per alguna raó no es va consolidar. Té un component addictiu i jo encara reflexiono com és possible. Té un component físic duríssim, molt exigent, molt exigent. La sensació de que el teu cos pot i té resistència i tens i domines el teu cos, això és molt agradable. Però després té el component mental. Té un component mental, té un component tàctic, té un component de superació, de repte. Qualsevol de les teves habilitats o qualitats la pots utilitzar en el combat. Que ets pacient, perfecte, que ets impulsiu, perfecte, que ets resistent, perfecte, que és que qualsevol característica la pots aprofitar. A mi em costa trobar qualsevol altre àmbit de la vida quotidiana on totes les meves habilitats o qualitats les pugui aprofitar fins a aquest punt. Bueno, jo vaig començar de petit, quan tenia 11 anys. Vaig fer un campus Olímpia, allà feien esgrima, i després ja em van donar una beca per fer esgrima. Vaig començar a Terrassa en havia esgrima, jo vivia a Barcelona aleshores, i ho feia al Club de Barcelona. Després els pares van mudar a Terrassa, continuava baixant a Barcelona, i al cap d'un temps van obrir el Club de Terrassa i ja em vaig poder incorporar aquí. Bueno, a entrenaments, fem sessions, com hem vist, fem 20 minuts d'escalfament, una mitja hora d'esplaçaments, fem treball en parelles i combats. O sigui, en total faig unes 2 hores cada sessió d'entrenament. I entrenem, entreno 3 dies, encara que abans, quan competia de forma més èlit, internacional i tal, entrenava 5 dies a la setmana o feia fins i tot 10 sessions a la setmana. És una forma de lluita plena de codis de cordialitat. És una forma de lluita en la que la força bruta no té absolutament cap oportunitat de vèncer. Guanyem per astúcia, guanyem per habilitat, guanyem per aconseguir endevinar quines són les intencions del rival, i el fet d'estar utilitzant una espasa iguala els dos contendents. Proporciona moltes millores a nivell personal a qualsevol edat en processos com la presa de decisions, l'autoconfiança, la capacitat d'observació, l'empatia, la capacitat d'observació dels altres. Això són habilitats que desenvolupem a edats des de 5-6 anys fins a edats de 40-50 anys. A qualsevol edat la gent s'inicia a l'esgrima i s'apassiona amb ella. Realment és un esport en el que comences a disfrutar quan portes una colla d'anys practicant-lo. Al principi aprens els moviments bàsics, aprens els automatismes, aprens els elements més fonamentals i els executes. Però hi ha un punt que és quan comences a jugar amb les intencions del teu rival. El meu rival m'està pressionant, el meu rival fa veure que em pressiona perquè
vol que sigui jo qui l'ataqui, el meu rival, quan comences a entrar en aquest tipus de dialèctica, és quan realment gaudeixes i t'apassiones. A mi ja em cridava l'atenció a l'esport i vam venir a fer una exhibició al meu col·legi i vaig decidir provar. I l'ambient és molt bo, la gent és molt amable i es ajuda. És molt, no sé, el veig molt elegant i no és un esport tan comú com el futbol o el bàsquet. És més cansat del que la gent es pensa, incluïda jo, em pensava que era molt, molt fàcil, molt... no sé, però es cansa molt i fa molta calor, sobretot, i necessites molta resistència. L'esgrima és un esport especial, és molt més que un esport. L'esgrima toca una fibra molt sensible de les persones. Hi ha moltíssimes persones que quan veuen una espasa, alguna cosa interna se'ls mou. I realment, quan una persona d'aquestes té l'oportunitat d'agafar un esport i practicar-lo, realment se l'il·lumina a la vida. O sigui, és una cosa, se l'il·lumina en els ulls. És un esport diferent. I aquest final de novembre a Torelló s'ha tornat a convertir un any més en una capital mundial del cinema de muntanya. Durant 10 dies, el municipi osonenc ha acollit la 32a edició d'un festival cinematogràfic que s'ha convertit en tota una referència internacional del gènere. El palmarès d'aquest any ha reconegut per partida doble un entorn mític per als escaladors, la vall nord-americana de Yosemite. Corria l'any 1975, quan aquest home va aconseguir escalar la Via de Nous a la paret del Capitán a Yosemite en un sol dia. Fins aleshores se necessitaven tres. Aquesta gesta se la considera el punt de partida de l'escalada moderna, l'ètica d'escalar de pressa i amb poc pes. Des que es va instal·lar en aquesta vall californiana, l'any 1962, Jim Bridwell ha fet de Yosemite casa seva i ell i els seus companys van obrir vies que encara avui tenen un ressò mític. Per tot plegat, el Festival BBVA de Cinema de Muntanya ha decidit aquest any recuperar l'homenatge i fer-lo a Bridwell. Fine line between boldness and stupidity. I may have been right on the edge of it. Però no només Bridwell ha fet que Torelló i Yosemite hagin estat enguany més a prop que mai. La mateixa nit que s'homenatjava l'escalador es projectava Valley of Rising, un film de 98 minuts sobre la història de l'escalada en la que es considera la seva meca. I casualitats del destí, el jurat ha considerat que aquest film, resultat de 7 anys de treball, meresqués el gran premi del festival a la millor pel·lícula, Flor de Neu d'Or, però també el premi al millor guió. I per a tots els escaladors que escriviren esta historia y espero que el amor y el respeto estén muy evidente en la película. Cal dir que ha sigut casualitat perquè la invitació a Jim Bridwell es va fer molt d'hora, el mes de febrer doncs ja estava el tema tancat i la pel·lícula va arribar doncs, pràcticament de les últimes. Perquè just s'acabava d'estrenar a Estats Units. Per tant, doncs, bé, va ser una casualitat, però una casualitat doncs, molt benvinguda, perquè ens va permetre doncs, lligar en una mateixa sessió l'homenatge i la projecció d'aquesta pel·lícula. Valley of Rising era una de les 35 pel·lícules que enguany entraven a concurs en un certamen que arribava a la 32a edició. Durant 10 dies a Torelló s'hi han pogut veure les millors produccions mundials de muntanya, aventura i natura dels darrers mesos, moltes d'elles presentades pels seus directors o protagonistes. Entre aquestes, només n'hi havia 3 de l'estat espanyol en un any on la crisi s'ha fet notar en el sector. De les 3, 2 han estat produccions osonenques, donant també projecció local a un esdeveniment internacional. Més de 6.000 persones, provinents d'arreu de Catalunya, han fet cap a Torelló per gaudir d'alguna de les sessions. Un personatge, un escalador de Barcelona, en Jordi Álvarez, que era manyà, doncs se li va ocórrer partir el tascó, primer fer-lo rodó, perquè abans eren quadrats, després se li va ocórrer partir-lo, fer-li un tall, introduir-hi una petita cunya, un petit tascó, que quan es clavava, la cunya es clavava, entrava i expansionava el burí. És a dir, que diguem-ne que els escaladors de Catalunya són els inventors del burí d'expansió, de la peça d'expansió. I hem de tenir en compte que l'escalada, a partir dels anys 50 fins a l'actualitat, diguem-ne que es fa a tot a partir de peces que s'expansionen. Els números que en aquests moments podem presentar són dels dies laborables, diguéssim,
s'han superat les 2.000 persones, que feia doncs 8 anys que no es feia. Per tant, doncs estem molt contents. El primer cap de setmana va funcionar molt bé, veurem demà què passa, però més enllà, com deia, més enllà de les xifres, doncs estem contents de la resposta de la gent, de l'ambient que hi ha hagut tota la setmana, i això és el més positiu per nosaltres. Una de les novetats de la programació era una sessió dedicada a curtmetratges de la secció competitiva d'esports extrems i batejada com a més extrem. L'objectiu era atraure un sector de públic nou i que alhora poguessin decidir, via votació popular a la sortida de la sala, el millor curt que havien vist. La resta del palmarès el decideix un jurat format per 5 professionals del món audiovisual. Cal destacar que de les força més de 300 persones que hi havia aquell dia a la sala, doncs gairebé 250 van votar. Vol dir que hi havia, que entre el públic doncs, hi havia aquest interès de participar doncs, amb el que era el festival, en aquest cas doncs, amb una votació. El festival va acabar aquest diumenge amb la projecció de les principals cintes del palmarès, però més enllà del cinema, els assistents han pogut gaudir d'activitats paral·leles com exposicions, conferències o l'off del festival, promogut per l'Ajuntament de Torelló, per promocionar turísticament el territori amb propostes gastronòmiques o lúdiques relacionades amb la muntanya. Cada any doncs, intentem fer més coses i al final doncs, a tenir doncs, programes complets com els que tenim aquest any, ja són 2 dies, aquest dissabte i l'últim diumenge, i poder tenir activitat a l'entorn del festival i que hi hagi molt ambient aquí a Torelló, amb diferents activitats per diferents públics i diferents edats. Però sí, volem jugar amb el que són aquests dos eixos, el de la gastronomia i després també, òbviament, el del món de la muntanya i de l'aventura, que és la gènesi del cinema de muntanya aquí a Torelló. És un esport en el qual consta de creuar una línia, com es veu aquí, i com tu vulguis, pots creuar-la endavant, la pots creuar enrere, pots saltar... És qüestió, com jo crec, tots els esports practicar. És una modalitat bastant nova, aquesta de la trick line, però hi ha diferents modalitats, com la high line, la long line, que és més llarga, diferents tipus de cordes... Bueno. Les projeccions començaven el passat 14 de novembre amb Sirvinum, una cinta de 8 minuts de l'any 1901 i d'autor desconegut, que es considera la primera producció de muntanya de la història. L'ha restaurat la International Alliance for Mountain Film, que aplega els principals festivals del gènere d'arreu del món i de la qual Torelló n'és un dels fundadors.